preocupa va moltes vegades la compta de un entre ells. I un dels casos de contradicció més clar seria el mes de maig, perquè en el mes de maig trobem refranys que molta de gent els coneix, però que no van referir a les Illes Balears. Un d'ells seria aquell famós que diuen en el mes de maig que ha de dir un raig. Això sí que pot ser cert, segons quin lloc de domini lingüístic català, per exemple, a Catalunya, a l'interior del País Valencià, que la primavera és molt inestable i tenim precipitació en què s'orientegen cada cap vespre. Per tant, un els arriba a sentir i a vegades els vol assumir. En aquest cas, lingüísticament té sentit, però des del punt de vista del nostre medi, el mes de maig, res de ratjos cada dia perquè hi plou poc. I sí que n'hi ha una que és ben mallorquina i juga amb les mateixes paraules. Aquesta mos diu, en el maig de raig a raig, en el bril de fil a fil. En el sentit que sí, en el mes de maig, encara que no hi hagi moltes tempestats, quan plou, sol ploure més fort que no en el mes d'abril. En el mes de maig va molt bé que plogui, va molt bé que plogui perquè tota la floració està en el màxim, fora vila encara és verd i per això sempre el refranyer desitja pluja en el maig. I què mos diu? Mos diu, Déu monoguard d'un maig polsós i també monoguard d'un gos fangós. Si mos trobam amb un maig polsós, com sembla que ha de ser aquest, sempre mos queda una mica de conhort. Quin és el conhort? La pols de maig, tan maleïda pels pagesos, és benvinguda per tothom. Per què? Perquè hi havia una altra dita que te deia que les sedes se curen en la pols de maig. Mes de maig hi havia una festa que era molt important, ara ha desaparegut del festiu, que és l'Ascensió. L'Ascensió normalment, que era dins el mes de maig, quan que és una festa mòbil lligada a Pasqua i podia haver canvis, i el refranyer mos deia que si plou per dia l'Ascensió, s'infla el codony. Anem a veure, és una mitja veritat i mentida, perquè l'Ascensió pot canviar 40 dies amunt on van en funció que hagi estat Pasqua. Hem d'anar molt alerta en refranyers i santorals, perquè hi ha hagut canvis de dies de sants que moltes vegades un voldria posar un refrany i no tindria sentit. Un d'ells clars és Sant Macià. Sant Macià actualment és una festivitat que cau dins el mes de maig, dia 15 de maig, però tradicionalment havia estat dins el febrer. I dins el febrer tenia sentit aquella dita que deia que per Sant Macià ve una seronella i el tor se'n va. Arreglats anirien si havien d'esperar el mes de maig perquè els tors començassen a fugir per engreixar les terres de centre Europa o les seronelles falsien nord-africanes venguessin cap aquí a passar l'estiu.